estaba previsto para 2023, pues ya se alarga posiblemente 23 o 24. Es una situación que a nosotros nos preocupa mucho como gestores, porque la obra en este caso no la hacemos nosotros, pero sí que la gestionamos, y en este sentido, viendo que se alarga, pues hemos planteado una inversión adicional de mejora para llegar a las mejores condiciones la depuradora actual de Vila. Fa falta més aigua, perquè a dia d'avui estem a nivells justos i sabem que si les projeccions de futur creixen, ens pot faltar aigua, però tenim recorregut, perquè tant les dessaladores tenen possibilitat de recréixer una mica la seva producció i els municipis, uns menys i altres menys, encara tenen recorregut de millorar els seus rendiments per estalviar una mica d'aigua. I una major producció i unes menors pèrdues ens poden donar l'equilibri per assimilar el futur amb garanties.